Vegeu? Finalment Radiotelevisió Valenciana es tanca. I ara què? Com hem arribat a aquesta situació? La nostra feina consistirà en esbrinar-ho a través de 4 treballadors nascuts al Algemesí. A través d'ells, tractarem d'obtenir una visió ampla i plural dels factors que han provocat el tancament de la Radiotelevisió Valenciana. Quedem a casa de Jovi Esteve per a conèixer de primera mà una de les veus amb més experiència dins de l'empresa. Gràcies per rebre-nos. A vosaltres, per pensar en mi, per recordar-se... Són 24 anys presentant diversos programes i darrerament ocupant-se de presentar l'espai de l'oratge. Anem a veure què ens diu. Té moltes coses que contar-nos. Algo vos podré contar de l'empresa. Són 23 anys en ella. Passeu. Moltes gràcies. Que ningú pense que el deute que té Canal 9 és per els treballadors que té. Les nòmines, almenys les nòmines que puguen cobrar gent com jo, que som simples meteoròlegs, i la meva nòmina te puc assegurar que és una nòmina molt normal i no és una nòmina que siga disparada ni que siga estratosfèrica. Hi havia nòmines estratosfèriques? Hi havia nòmines de càrrecs. El problema és que hi havia molts càrrecs directius, massa gent a l'hora de decidir, i l'organigrama se va trencar un poc per ahí. En un principi Canal 9 era un organigrama molt curt, un director, cap de programes, cap d'informatius, i hi havia un organigrama molt senzill que tot el món sabia qui estava per damunt, i aquest organigrama, amb tanta televisió com la que s'havia, tants canals com s'havien creat, igual que en la ràdio s'havien creat diferents ràdios, aquest organigrama s'havia multiplicat. El problema no és, insistix, les nòmines. Jo penso que les nòmines no ha sigut mai un problema. El problema ha sigut que Canal 9 ha entrat en batalles que no devia haver entrat per l'audiència. Tu, per competir en les privades, no pots començar a fer inversions monstruoses perquè la teva finalitat no és competir contra les autonòmiques, perdó, contra les privades. Tu eres una televisió autonòmica que t'han creat en una única finalitat, potenciar la llengua, defendre les nostres tradicions, cultura i costums. I tot això en valencià. I si tu tens un 3% d'audiència però estàs complint la teva finalitat, perfecte, perquè tu no tens que batallar per audiències ni per aconseguir agarrar més gent a colp de talonari. S'ha fet inversions molt fortes en els equips de futbol, per exemple, en el València, en el Villarreal, en el Llevant. Pense que per ahir era un error, com així s'ha demostrat després. Canal 9 no està per a patrocinar ningú equip de futbol. I això és una cosa òbvia, no estic descobrint res, és a dir, estic descobrint possibles causes de l'endeutament que han fet. Ni fer programes com s'han fet també amb molt de loato, amb molta inversió tècnica, molta inversió que com tampoc ha sigut ixa, perquè després el resultat que has tingut d'aquests programes han tingut una duració molt curta i una inversió molt forta. Després també t'has clavat en Fórmula 1, anar a fer un seguiment de la Fórmula 1 quan ja tenies un canal com la Sexta o Telecinco que estaven donant-ho, és a dir, estaves entrant a competir en grans monstres i tu has tingut que pagar uns drets per poder televisar la Fórmula 1 que també han sigut un lastre. Doncs això crec que ha sigut el fall de Canal 9, que per l'audiència, jo penso que sempre, no vaig a ser mal pensat, sinó sempre buscant l'audiència, buscant augmentar els índexs de share, els índexs de gent que estiga enganxada a la teua televisió autonòmica, perquè al final el polític el que vol són números, és a dir, tinc una televisió autonòmica i tinc molta audiència. I en aquesta finalitat s'han fet inversions enormes que pense que han sigut desastroses. Però molta gent jove que avui en dia són gent adulta, això ha creat el que ningú no s'avergonyirem de parlar en valencià en qualsevol lloc de la comunitat on anaves. Perquè pareixia que el valencià estava restringit només que als pobles i que en la capital solamente se hablaba castellano y el que hablaba valenciano estaba mal visto. Y Canal 9, uno de los grans logros que ha aconseguit, i crec que no n'hi ha que desprestigiar ni n'hi ha que castigar tant a Canal 9, a fer coses molt bones. Clar que a fer coses males. Quina televisió, quin mitjà de comunicació no ha fet coses males? Estic segur que si tots miren cap enrere, moltes coses canviarien, però Canal 9 ens ha ensenyat a escoltar els dibuixos en valencià, sobretot els més menuts. Ens ha ensenyat a veure pel·lícules en valencià, documentals en valencià, que el valencià no fos una llengua extraterrestre. I ha costat el valencià a tot el món. El problema, a banda d'aquestes inversions que te comentava jo, que han sigut
errònies, i jo era una cosa que des del principi sempre veia, que nosaltres estem per a complir una funció, no per a competir en altres cadenes, sobretot privades, les grans televisions privades, sinó que, per exemple, tu has tingut una plantilla que ha anat augmentant, a mesura que Canal 9 també tenia més canals i que Ràdio 9 també tenia més canals, has tingut que augmentar aquesta plantilla, però després aquesta plantilla no l'has feta efectiva a l'hora de treballar, és a dir, que s'han donat molts programes a productores externes que han vingut a fer programes quan tu tenies una plantilla que havien pogut fer aquests programes. I això també ha sigut un gran error. Tindre tu plantilla per a poder fer tu la teva programació pròpia i donar-la a mans de productores que han vingut de fora així i s'han emportat també una gran part del pastís. Productores que, per cert, ara critiquen la gestió o el endeudament de Canal 9 quan elles són les primeres que han vingut en si i s'han emportat bona part d'aquest pressupost. Te puc assegurar que els treballadors són els que menys culpa tenim de tot el que ha passat. Jo el que sí que m'he quedat un poc en ganes, és una reivindicació personal meva, però no en este partit, sinó en qualsevol empresa. En qualsevol empresa que tinga uns deutes i s'enfone, sempre n'hi ha responsables. I així ens hem quedat tots en ganes de que algú doni la cara en el sentit de dir, cavallers, nosaltres hem fet una gestió que ha sigut nefasta, hem tingut que tancar una televisió que era de tots els valencians i valencianes, però responsabilitats polítiques. Insistix, no vaig contra ningú color en concret, però la gent també vol responsabilitats. I tu tens que ser conseqüent. Tu has fet una gestió, així mal, per lo que siga, ha sigut ruïnosa, aquesta inversió, o la cosa s'ha sobredimensionat més del que tocava, però responsabilitats polítiques. Hauria d'eixir algú i dir, cavallers, jo ho he fet mal, dimitís. M'aparte, tanque aquesta tele i assumís i reconec un error, com així s'ha demostrat. Si tanquem una cosa és perquè no és viable, algo s'ha fet mal. Responsabilitats. En esta i en qualsevol empresa. Tenen que n'hi haver sempre responsables, no només els treballadors. Els treballadors estem ara en manifestacions i reivindicant perquè nosaltres no tenim la culpa de lo que ha passat. I aquest és el problema que n'hi ha. És que les manifestacions, és precís les manifestacions, clar que és precís, tindrem que manifestar la nostra desconformitat. A ningú li agrada perdre el seu lloc de treball. I crec que és molt loable i molt digne el que estan fent els meus companys, jo personalment també, de reivindicar un lloc de treball. El que volem és treballar. Que solució n'hi ha? Se pot fer una radiotelevisió que siga sostenible? Clar que se pot fer una televisió. Si s'ha demostrat que en un pressupost que s'havia assignat per a la nova televisió, per a la nova televisió, la nova imatge que havia començat a arrencar, en el pressupost que les havia assignat per acabar aquest any, tenia 3 milions d'euros de superàvit. És a dir, que començaven a fer les coses bé, però ha vingut l'ERE, han tingut que tancar i punt. Però jo penso que una televisió autonòmica és necessària, ens la mereixem els valencians i les valencianes, i pense que se pot fer de manera sostenible, adequant-nos a la nova realitat que tenim avui dia. Evidentment no podem fer les dispendios, les despeses que s'han fet fa molts anys, però ben gestionada i d'alguna manera ben programada, se pot fer una televisió que complixi els objectius de tota la gent que està, jo crec que espera i desitja, com així s'ha vist, les manifestacions en el carrer, que la gent sí que vol una radiotelevisió valenciana, no la que tenim fins ara, però sí una televisió valenciana que ens parla en valencià i que ens parla en la nostra llengua. Jo personalment, l'Oratge, en valencià, no trobo ninguna emissora que me parli en valencià. I això personalment a mi m'ho han dit barbaritats de gent que necessiten que els parlen de l'Oratge, perquè aquesta comunitat valenciana té un teixit empresarial molt fort en quant al tema agrícola i hi ha moltíssima gent que depèn del camp i de l'Oratge. Molta gent, més de la que ens pensem. A Xemesí, per exemple, és eminentment té una gran part de la població agrícola que ara no tenen una informació en valencià en la ràdio autonòmica i això ho tenen molt en falta. Jo personalment feia una predicció per a la nostra comunitat i sempre les tirava per a que la gent se pogués planificar. És a dir, no només l'oratge que va fer avui, sinó quines tendències té l'oratge, com evoluciona l'atmosfera de cara a demà, els següents dies. I aquesta falta d'informació no és que pense jo que tinga que estar ocupant un lloc de la programació, sinó que és vital per a la nostra comunitat. La informació de l'oratge en valencià. Pense que és vital i que no se dona. Jo la que donava en la ràdio era de diversos minuts i la que escoltes per ahir són d'uns quants segons. En això la gent no pot planificar-se ni pot fer d'alguna manera
una planificació més concreta de les seues feines, però ja no només la gent del camp, la gent per a planificar-se l'oci, el temps lliure. Alhora tu de fer un viatge, una eixida per la comunitat, és a dir, depens molt de l'horatge, tots depenem de l'horatge en més o menys medida, i això s'ha llevat, i això és imprescindible, tant en ràdio com en televisió. Bé, doncs moltes gràcies i ha sigut un plaer. El plaer ha sigut meu. Moltíssimes gràcies pel vostre interès. Hem conegut el testimoni de Hobby Esteve sobre Canal 9, però volem saber més. Què passava a la ràdio? Per a respondre a aquesta pregunta, passem per casa Isabel Adam, que portava a treballar allí des de 2001. Des de fa 8 anys, començà a dedicar-se a la informació política. Anem a veure què ens conta. Hola Isabel. Buenas. Buenas, ¿cómo estás? Molt bé, si estava esperant vos. Ahora si nos contas una coseta de RTV. Vale, el que vulgueu. ¿Va sempre així? Sí, així? Treballaves molt bé, amb molta llibertat, vull dir, i un ambient de treball molt bo. De fet, se notava que nosaltres sempre estàvem fent sopars, fent tal, quedant, i l'ambient de treball era molt bo. De quins anys estàvem parlant d'aquest ambient de treball bo? Pues jo te parle, pues és pràcticament primers 5-6 anys, més o menys. Per tant, havies entrat en 2001, seria fins allà 2006 aproximadament? Sí, 2006, 2007, igual un poc més. Però bueno, poquet a poquet van començar a haver canvis, tant de la gent que editava, entonces quan començaven els canvis pues ja tot canvia, no? D'alguna manera. Entra la gent nova i la gent que s'incorporava, millor era més difícil el feeling o...? No, jo crec que els problemes no vingueren d'entre els treballadors. Els problemes vingueren quan van haver canvis per dalt de nosaltres, saps? No... La directiva, podríem dir. Sí, també allí pues, jo he conegut molts directors, molts caps, o sea, varios. Y claro, sempre quan entra uno, pues, fa la seva, no? Com sempre passa. I entonces, que jo, la preocupa, és que els sindicats tenen la culpa, és que l'empresa té la culpa, és que el Consell té la culpa. Anem a posar-nos en aquesta hipòtesi, que no estic d'acord en aquesta hipòtesi, però inclús en aquesta, si tu a última hora vols, ho pots fer, com arregles moltes altres més coses. I jo veig una voluntat d'algú de no arreglar-ho. Perquè jo estic d'acord, i suposo que la població, en que estava sobredimensionada, que eren molts treballadors. Tampoc els treballadors tenim la culpa de les contractacions. Jo estic d'acord, però tu, si no vols no tancar, n'hi ha moltes maneres de no tancar. Què és el que més li dona als valencians? Els valencians, jo crec que està d'acord en que reduïen els treballadors, el que no està d'acord és que tanquen. Que és, per una comunitat autònoma, per mi, és vergonyós. Que tanquen una televisió pública, aixina, d'avui per a demà, i jo recordo un Canal 9 quan jo era menuda, i recordo un altre Canal 9 d'ara. O Ràdio 9 és que tenim una altra forma de treballar. Claro, no se pot comparar. Però, claro, de lo que se feia abans a lo que se feia ara, jo entenia que la gent estiguera cabrejada perquè no se feia producció pròpia, passaven moltes coses en els informatius que no devien de passar, no sé. I estic contenta en el sentit de que la gent sí que volia una televisió pròpia i tal. Sincerament, no sé. Jo, a la primera manifestació que vaig anar, el que tu dius, n'hi ha gent de totes les classes, de totes les sensibilitats polítiques, i me va alegrar molt. El que passa que, claro, a veure, n'hi ha que veure els treballadors, cada un quan treballa, la situació familiar que té. No, tu no pots anar... No, és que no sé si explicar-me, vull dir, tu la teva feina reacciones moltes voltes, que no hauria de ser així, però tu reacciones moltes voltes mirant tu quan te pots quedar després. Vull dir, molta gent de fills, molta gent, vull dir... I entonces tu tens una feina estable i moltes voltes tu a la teva feina no fas el que tu voldries. Per què? Cada un té la seva situació personal, però moltes voltes són situacions personals les que mouen, les situacions familiars, les que te mouen a optar per un camí o per un altre a l'hora de tu, en la teva empresa, fer determinades coses o no fer-les.
És que n'ha que veure cada un en sa casa el que té i ara mateix, claro, és molt bonic dir, pues jo ara agarré, no sé, tipo Agustina d'Aragón i me quedé sense feina. Pues igual una persona ho pot fer, però igual l'altra persona no ho pot fer. Com creus que s'ha arribat a la fallida econòmica de RTBB i el deute generat que hem pogut veure també als diferents periòdics? Pues contratat en diestro i siniestro, perquè no fem producció pròpia com se feia abans, clar, tot això se paga. Sobretot jo veig aquestes dues coses principalment. I igual en matèria de sous, pues, igual sí que se tenia que haver fet alguna rebaixa en el seu moment. Jo reconec que jo era una afortunada, saps? Però jo no he demanat cobrar això, ojalà tot el món cobrarà això. I entonces igual en matèria de sous podien haver també hagut reduccions o com fora. Però sobretot veig la producció pròpia, que jo recorde quan jo era menuda, que tot el que havíem encara nou, concursos, programes, tot se feia en Burjassot. Després res, s'ha contratat coses per uns preus astronòmics, vull dir, ahir pareixia que llegaven coses en llonganisses, vull dir, el tu contratar fora, però a banda no se sols contratar fora, sinó pagar fora coses, bueno, tots sabem el cas de Quintela, del Mundo, bueno, que es paga per, ara te parlaré, no sé, una barbaritat per 3 documentals o 3 reportatges o una sèrie de... Era una barbaritat, vull dir-te, és que això t'ho fan les càmeres que tens tu ahí i t'ho fan per el sou que cobren, vull dir, no te cobren més. Entonces, per què? Això per què? I això tenim la culpa amb nosaltres. En els sindicats comentaren que de fet un treballador ja Miguel Ángel Picornell, que és un periodista de tota la vida, també va llegir ahir que ell tenia prevista una demanda per danys morals, d'alguna manera. Els sindicats també, de part dels sindicats també comentaren que n'hi havia una possibilitat d'aquesta demanda. Després està el tema de les indemnitzacions. Encara no s'ha acordat quants dies per any treballat i tal, però suposa que els treballadors reclamaran la màxima indemnització. Si te donen 20 dies, doncs anirem a reclamar la màxima. I després també crec que n'hi ha denúncies pel tema de que jo tinc contracte de periodista, però n'hi ha molts treballadors que tenien contracte de guionista fent tasques de periodista. I entonces el tema de la categoria, d'estar contractat per una categoria professional que no és la que tu exercixes, crec que també per al reconeixement de la categoria també s'estan presentant, o se van a presentar denúncies també. En quan la gent hagi una empresa que compre la senyal i que faci més o menys programació pareguda a lo que se feia, o algo en valencià, la gent s'olvidarà. És que, per desgràcia, en general, i els valencians jo crec que més, són més infots que en altres autonomies, no sé com dir-te. I moltes vegades tenim poca capacitat crítica o memòria per algunes coses. Un altre tema molt candent i que ha sorgit també d'algunes declaracions que diuen que a Zaplana no se podia traure un perfil determinat o que algunes paraules no es podien mencionar en directe. Ha hagut manipulació política en Ràdio 9? En Ràdio 9? Sí. De quin cas? De quin tipus? Jo t'he dit que sí. Sí, vull dir-te. Teniu algunes mesures concretes per aprendre, no? A veure, tu diré, prèviament no. Però després, quan tu redactaves... Pues podia haver un tipus de filtro, per dir-ho d'alguna manera. I censura? Existe algun tipus de censura? Una cosa que no pugueu dir? No manipulació d'informació, sinó omissió d'informació. En la ràdio no va haver... Vull dir, jo crec que la tele era més exagerat. També la ràdio és el que passa que érem la germana menuda i com que es donava, no igual, però que li donava importància a la tele. Clar, la tele és el que se veu, el que arriba més. En la ràdio directament a mi no m'han dit no pots dir certa paraula i no pots dir no. No. El que passarà després... Tu m'has preguntat tant, jo t'he dit... Sí. I una altra pregunta, ja pots entrar en la teva valoració personal, si no vols, no pots... No, jo. Seria referent a la possible coacció. Si alguna vegada has sentit a tu mateixa que t'han dit això no, o ho has vist en altres treballadors? Sí que ho he vist. Sí que ho he vist. Sí. S'ha jugat molt en aquest tipus de coses.
Sí, per això és el que te parlava de la teva situació personal, familiar. Sí, sí que he vist moltes coses de que si te n'eixies de la ratlla, sí que ho he vist. I alguna volta ho he patit. Alguna volta, no te dic. Però ho he vist en altres companys que igual sí que eren més valents, vaig a dir d'alguna manera, que sabien a lo que... Sabien, vull dir, des de la direcció, des de tal, pues ja diem, pues ja saps, lo que te toca. Ens reunim al Casino Liberal amb Joan López per ampliar el nostre reportatge. Té moltes coses interessants que contar-nos, i no és per a menys. Ha passat pels servicis informatius de Canal 9, també pel programa Connexió com a reporter, i ha fet programes d'entreteniment com El nostre dia i Gormandia. Del tancament opine que s'ha gestionat francament mal, i tota la culpa la tenim els periodistes. La tenim els periodistes perquè l'últim dia d'emissió no pintava res cap polític sentat a la taula el dia del tancament. Vam obrir les portes de la televisió pública als polítics i els polítics no pinten res. Ahir els periodistes haurien d'haver sigut menys partidistes i menys altaveus de la gent i hauríem d'haver sigut més corporativistes amb nosaltres mateixa, haver defès la professió, cosa que no hem fet mai i dubte que l'arribem a fer. En el moment, un polític entra per la porta, la justícia ix per la finestra. Aleshores, sentar-los en la taula, simplement el mal està fet perquè al sentar a l'oposició en la taula el dia que estàs tancant una televisió pública, l'única cosa que vas a fer és que si sentes a l'esquerra, tota la dreta, al final el que va a veure és donar-li la raó al Consell amb la decisió que ha pres. Aleshores, no és sentar a l'esquerra perquè defenga la televisió pública, sinó, sense ser conscients d'allò en eixe dia, els treballadors de Canal 9 estaven donant-li a la dreta, a tots els votants del Partit Popular o de la dreta, donant-li la raó a la decisió que ha pres el Consell de tancar la tele. Ja no perquè siga bona o no, sinó perquè com l'oposició és la que està sentada i la que està defendent alguna cosa, tu penses que com la teua opinió política o el teu partit polític és el contrari, doncs simplement vas a justificar la decisió presa. Aleshores, és un dels casos més esperpèntics de la història de la televisió pràcticament mundial el que s'ha fet amb Canal 9. Trobo que amb el tancament, el clamor popular, hi ha una barreja molt important, i ahir trobo que hem clavat la pata novament els periodistes, perquè a fi de comptes és d'alguna manera qui manipula al final la informació, perquè és cert que hi ha un partit que governa, que hi ha un partit que imposa, però la informació passa per les mans de la gent. I aquests que manipulen són periodistes. I manipulen perquè ho toquen en les mans. No pensar en la paraula manipulació com algo roïn. Tot es manipula, hasta el menjar. La qüestió és, què li queda a la gent? A la gent li queda la sensació, trobo jo, que en el moment s'ha mesclat RTBB no es tanca i Fabra dimissió, posat en boca inclús dels mateixos periodistes i presentadors d'informatius, allà n'hi ha hagut una mescla. I el que trobo és que hi ha un gran sector de la població que evidentment culpabilitza els polítics, que a fi de comptes són qui gestionen els diners i les partides pressupostàries dedicades a la tele, però també és cert que hi ha un grapat de gent molt important que és conscient, i sobretot trobo que són els professionals de l'audiovisual, que saben que tota la culpa no la tenen els polítics, que hi ha moments en els que els periodistes s'haurien de parar. Aleshores, un cas concret, que això passa és el que a mi em queda del que he sentit a Madrid. A Madrid els periodistes, en el moment ara han vist, amb el tema del tancament, que ho han seguit molt de prop a nivell nacional, el tema, ells el que comenten des de Madrid és que si només que reaccionen així, o sigui, si han reaccionat així i han començat a soltar merda per la boca en el moment en el que saben que se'n van al carrer i que ja no hi ha res a fer, és molt qüestionable la seva trajectòria política i el seu currículum, perquè què vol dir? Que mentre que obraven callaven i ara com no tenen res a perdre para lo que me queda en el convento me cago dentro, doncs s'han cagat molts dins. Sí que és cert que jo, per exemple, vaig fer un programa de bodes farà 3 estius
per a la casa, i sí que recorde que l'aleshores directora o responsable de programació, Lola Johnson, que després va ser consellera de Cultura, aquest programa era un capritxo d'ella, i recorde que ella sí que va imposar que les bodes havien de ser totes religioses, de parelles heterosexuals, i que no cabia un altre tipus de format, encara que televisivament, per als professionals de la tele, en aquest cas, i per a nosaltres que fèiem el programa, teníem altres perfils que podien ser molt més televisius, molt més atractius per a l'audiència, i que si estaven fent entreteniment anaven a ser entretinguts i anaven a ser programes que anaven a tindre un poc de xitxa, però directament des de la casa se va imposar, a banda del nivell econòmic que havien de tindre els nòvios, que això també és un altre cas a part. No cabia gent cutre, no cabia gent amb recursos limitats, evidentment gent lletja tampoc, però això no és nou en la tele, això ja és un clàssic. Evidentment, a qualsevol persona que li presentes les dades de personal li van a semblar moltes, però també hi ha molt de personal a l'hospital, també hi ha plantilles que estan inflades en altres sectors de l'administració pública. Aleshores, hi havia molta gent treballant a Canal 9? Sí, és cert, però també és cert que a Canal 9 hi havia molta gent que era treballadora fixa de plantilla, que estava desplaçada a programes del segon canal, del 24.2, l'antic .2, o gent que no la deixaven treballar però que havia d'anar a fitxar tots els dies i anava allí a calfar la cadira, i gent que s'havia imposat a dit, partidaris gent clavada a dit, i evidentment si a tu te claven a dit és d'alguna manera tens un deute moral en la persona que t'ha clavat, i ahir és on ve la merdegà. I a veure, les 1.700 persones són inviables, però partint de la base de que Canal 9 ha sigut una casa de putes i la major agència de contratació que ha tingut el Consell, quan no sabien on col·locar algú el col·locaven en Canal 9, si no sabia presentar no passava res, per això estava el laboratori experimental, per a ensenyar-lo, a veure si aprofita, i bueno, això és el que ha hagut. Amb el tema dels abusos sexuals, ahir teniu molt que dir les dones, trobo jo, perquè ja no només com a periodistes, sinó com a dones. Em pareix lamentable, i de fet és una de les coses que més han calat en l'opinió pública a nivell nacional. Com ninguna periodista, de totes les que han eixit després amb la pancarta per a que no tancaren la tele, i totes les que han eixit després darrere dels informatius perquè veien que ja els quedaven 4 dies en la tele, com el dia que a Vicente Sanz el van imputar, no se li va... Bueno, el van imputar, evidentment, perquè havia una denúncia de 3 treballadores. Com aquest dia no eixiren totes les companyes al plató. O simplement com, al final de l'informatiu, a títol personal, sense haver d'implicar a la casa, el mateix presentador, inclús seguint un home, o la mateixa presentadora dels informatius, no li va enviar un missatge de solidaritat amb les 3 companyes. Perquè tot el món sabia, perquè a Vicente Sanz el coneixen a la tele com el mamaeta, tot el món sabia a què pujaven les periodistes allí dalt i callaven. Doncs escolta, si hagueren alçat la veu i ho hagueren fet públic a la societat valenciana, igual s'hagueren convocat el mateix número de gent a la plaça de la Mare de Déu per el cas de les 3 periodistes. El que passa que només que eren 3 les fastidiades i no tot el cupo que quedaven. Aleshores, quin és el meu ideal de Ràdio Televisió Valenciana? Que estiga feta per periodistes menys partidistes i més corporativistes, defendent la professió, perquè el públic avui en dia ja no se li pot enganyar. Venen generacions a les que ja no se les pot enganyar, i generacions que saben quan les estàs venent la moto i quan no. Aleshores, mentre s'estiga oferint un producte de qualitat, encara que seguisca endeutant al ciutadà valencià a tindre una radiotelevisió pública, mentre tingui un servici que realment cobrisca les seues necessitats, va estar content. I mentre aconseguim en un futur tractar a l'espectador com a ciutadà i no com a votant, trobarem la clau per a que siga una radiotelevisió valenciana pública, de qualitat, en valencià, i que d'alguna manera cobrisca les expectatives per a les que està creada. Perquè això ha sigut el gran error, tractar a l'espectador com a votant i no com a ciutadà.
Com a anècdota, vos contaré, per exemple, que a Gormandia, que sembla un programa amable, eren temes totalment trivials, eren cultura general, entreteniment, a fi de comptes, no se buscava cap finalitat. Gormandia passava un filtre de la tele. A nosaltres ens enviaven a una persona que mirava els continguts. Per exemple, moltíssimes cançons han caigut per el que dia la lletra. Per el que dia la lletra s'han canviat cançons, o simplement perquè la melodia que anava per baix d'una introducció pel narrador era la melodia de determinat grup que, evidentment... I de fet la persona que anava a veure teu dia diu: m'esteu intentant colar esta cançó? Ho sé, però no la vaig a ficar. Aleshores, la persona que venia a veure el programa era una persona amb la cultura suficient per a conèixer les lletres de les cançons i era una persona que sabia de sobre que la cançó que havíem triat era perfecta per al moment. I perquè nosaltres, com a treballadors de Gormandia, en Twitter teníem el feedback directe del que suposava l'emissió del programa. Aleshores veiem perfectament com teníem a moltíssima gent jove que no veia Canal 9 durant el dia i que connectava per la nit perquè escoltava determinats grups, perquè veia determinada gent de determinades zones. Sabíem que teníem uns seguidors, un públic nou, i que no podíem perdre-lo perquè era gent jove, que ho mirava perquè hi havia música en valencià. I aquesta persona que feia el paper de la censura de la tele, el problema era que dia: no anem a tocar este tema per si què. Dubte totalment que un president de la Generalitat vegera a les 10 de la nit Gormandia. Aleshores, qui s'anava a molestar? Si la gent castellano parlant no anava a entendre els xistes, no els anava a entendre. I realment estaves fent-los un guinyo a la gent, diguent-los: escolteu, així hi ha gent que està al dia, que sap que això és el que es parla, aquestes són les inquietuds de la gent. I existia el paper de la censura, evidentment, i jo l'he viscut, perquè això no m'ho tenen que explicar. Jo he viscut fer un programa, entrar la persona, sentar-se a veure'l i haver de canviar frases. Frases per fer un xiste de mira-la plorant com una fallera major, fora. Per ser intocable el tema de la fallera major. Clar, vull dir, és que hi ha arribat un moment de coentor en el que únicament el que demostra és el gran complex d'inferioritat que tenen alguns polítics que no són capaços de riure's d'una mateixa. Coneguem l'opinió dels treballadors de RTBB, però necessitem completar el reportatge sabent què passava al màxim organisme de decisió de l'empresa, el Consell d'Administració. Per això, entrevistem a Rafa Chambó, sociòleg especialitzat en mitjans de comunicació que formava part d'aquest Consell fins que va tancar. Ui. Bona vesprà, Rafa. Hola, com estem? Tot bé? Bé, molt bé. En Radio Televisió Valenciana hi havia 3 canals de televisió. És a dir, abans que canviaren els noms, perquè ens entenguem, era Canal 9, era Punt 2 i era el 924, o el 92 i el 924. I 2 emissores de ràdio, Ràdio 9 i Sí Ràdio. És a dir, per tant, hi havia 5 emissions que s'estaven fent contínuament. Per tant, hi havia molta més gent per a fer això que els que hi havia quan només hi havia una cadena de televisió i una ràdio en l'any 95. Per tant, d'una banda això, de l'altra sí que és cert que el Partit Popular ha inflat la plantilla per procediments no clars, és a dir, procediments extraordinaris a base d'enxufats, familiars, amics, parents, coneguts, etc. Era normalment més garantia d'èxit per a entrar en Radio Televisió Valenciana que tindre uns estudis, estar qualificat, etc. A més, des de l'any 2002 o 2003, des de fa 10 anys aproximadament, el Partit Popular no havia convocat ni una sola oposició, ni proves, ni exàmens, ni res. Per tant, tots els que han entrat a partir d'aquest moment, alguns sí perquè feien falta, és a dir, hi ha activitats en les que si tires d'enxufats estàs perdut, perquè necessites gent que sàpiga fer aquesta faena explícitament. I per tant, si necessites un tècnic electricista, no pots posar al fill del diputat,
si no és tècnic electricista, perquè la vas a cagar. I així hi havia, diguem-ne, una part de gent molt poc qualificada que eren una espècie de tropa d'inútils que se dedicaven a fer de comissaris polítics, que curiosament la majoria d'ells són els que s'havien quedat. És a dir, en l'ERO, diguem-ne que tiraren a la gent majoritàriament qualificada i tal, que molts d'ells, a més, sabien significar políticament contra les manipulacions del Partit Popular, i altres que havien sigut molt pilotes, llepons, etc., són els que s'havien quedat. El Partit Popular, damunt, vol descarregar d'una manera ja ignominiosa, vergonyant, a més no poder, el fet de que hagin tallat Radiotelevisió Valenciana, damunt vol descarregar-ho sobre l'esquena dels treballadors, com si els treballadors foren els culpables. I no, a tot el món li ha de quedar molt clar que el Tribunal Superior de Justícia li ha dit al govern de la Generalitat que no han respectat els drets fonamentals dels treballadors. I aquest govern, que hauria de ser el primer defensor dels drets fonamentals de totes les persones, en compte de complir la llei, han decidit arramblar i transgredir els drets fonamentals de tota la ciutadania i privar-los d'un instrument fonamental per a la convivència democràtica com és la ràdio i la televisió públiques. L'única que, ben gestionada, no com la gestionaven ells, ben gestionada és una garantia de pluralitat i de llibertat d'expressió. En el primer debat hem visitat la plaça del Mercat del Poble i hem preguntat als ciutadans sobre la televisió valenciana. De fet, algunes de les preguntes que hi ha així en l'entrevista són proposades per ells. Una cosa que va sorprendre va ser que algunes persones majors no s'adonaven compte de l'accident de metro de València de 2006. Com pot ser això possible? Qué mecanismes ha fet Radiotelevisió Valenciana per a que aquesta gent major no s'hagi donat compte? Bueno, l'accident del metro se va tapar amb el papa. Mos pegaren una fartà de papa i el papa, que a més va servir, com sabeu, per fer un negoci magnífic, alguns, va servir per a tapar l'accident del metro. Va ser una espècie de visto i no visto, ràpidament, i durant molt de temps qualsevol informació, qualsevol reivindicació d'informació, de saber la veritat, etc., per part de l'associació de víctimes del metro, era una qüestió vetada en Radiotelevisió Valenciana, i inclús alguns dels periodistes que havien estat emparant aquestes pràctiques, al final, per vergonya, han revelat, han contat que rebien ordres directes per a amagar la informació sobre el metro. Aleshores, és comprensible que un determinat tipus de perfil d'audiència, normalment de gent major, que tenen sintonitzat el televisor a Canal 9 i normalment el que veuen és això, el que veien era Canal 9 i per la informació meteorològica, seguien un poc les notícies, les pel·lículetes i tal, i aquestes persones que no consumeixen altres mitjans de comunicació, pràcticament no s'havien enterat. És perfectament factible. Fue en el año 2006, a esa trama Gürtel, la visita del Papa, pues parece que le vino muy bien. Es lo que piensa Hacienda, que cree que esa visita en 2006 de Benedicto XVI aportó a la trama 3 millones de euros. Y no solamente eso, sino que en la explotación televisiva de la visita, pues también hay pufo. La empresa audiovisual que llevó todo esto no fue la Televisión Autonómica Valenciana, sino Teconsa, una constructora leonesa vinculada a Gürtel. Hacienda cree que Teconsa defraudó a Hacienda por lo menos 600.000 euros en el IVA y también en el impuesto de sociedades. Teconsa cobró más de 7 millones de euros para montar audiovisualmente todo el evento. Un evento que costaba menos de la mitad, y no solo eso, sino que Teconsa a su vez tuvo que subcontratar a otras porque no tenía ningún tipo de experiencia audiovisual. Bueno, n'hi ha una relació claríssima, és a dir, la visita del papa ens va costar 7 milions d'euros, i això 7 milions, o sigui, en Canal 9, va costar, com a valencians en general, se calcula que uns 20 milions d'euros se van polir en la visita del papa. Hi ha una fundació, que és la Fundació de no sé què i la família, en la qual estava Cotino, l'arquebisbat, etc., que encara no han presentat liquidació de les despeses.
que són els que pagaven la quantitat de vàters. No hem vist mai més vàters en este país, vàters d'aixòs mòbils que col·locaren per tots els puestos. Fan més falta en falles, com reclama la gent, però en falles es veu que sí que se veu bé que la gent pixa pels cantons i que no tal, no? És una cosa prou vergonyosa. Però dels 7 milions d'euros que va posar Radio Televisió Valenciana, 3 milions i mig se n'anaren a Gürtel. 3 milions i mig, això està acreditat en el cas Gürtel. I d'aixòs 3 milions i mig milió d'euros se'n va anar directament a la butxaca de Pedro García, el que era el director general, que d'un dia per l'altre, quan va estar encausat en el cas Gürtel, va dimitir i va desaparèixer. Fins avui, pràcticament. De tant en tant, quan ha d'anar a declarar, apareix travegant els mitjans i els treballadors van i li munten la bronca. I això és la realitat. I Radio Televisió Valenciana, i això jo ho he reclamat moltes vegades, no ha presentat demanda contra el director general. No ha presentat demanda contra Gürtel. És a dir, si a tu com a responsable d'una empresa tan estafat, eres el primer interessat en presentar demanda i recuperar la part dels diners que puguis recuperar d'aquesta estafa. Quan Radio Televisió Valenciana no s'ha molestat ni en demandar al seu director general, ni en presentar-se com a acusació particular en el cas Gürtel, és un indici molt lleig de que ells, com a estructura, l'empresa estava emparant aquestes pràctiques. I de fet, a més de Pedro García, n'hi ha diverses persones de l'equip directiu d'aquell moment que també estan encausats. L'altre dia jo vaig fer un article molt dur en el Levante, que es deia El liquidador, referint-me al senyor Antonio Hervás, que és el nomenat liquidador per part de la Generalitat Valenciana per a liquidar aquesta empresa, que ja era el liquidador de l'empresa anterior, de l'ENS Radio Televisió Valenciana, i que havia sigut el controller, és a dir, el responsable econòmic de Radio Televisió Valenciana, l'antiga. Aleshores, aquest senyor, en aquests moments, té totes les competències del director general i del Consell d'Administració, que han desaparegut. I per tant, aquest senyor és el responsable de custodiar tota la documentació. I no estem parlant només, que és molt important, de l'arxiu audiovisual, sinó de tota la documentació de contractes. Hi ha molta porqueria, hi ha molta merda, i l'hem de traure tota. I hem de fer que el qui tinga que pagar, que pague, de la seva butxaca, i si són delictes, en presó. Però això no se pot quedar així. I per tant, diguem-ne que la visita del papa i el cas Gürtel és, diguem-ne, la punta de l'iceberg d'una gran operació de rapinya, d'apoderar-se de recursos públics dels valencians que arriba als 1.300 milions d'euros. És a dir, d'una banda, la gent que tenia la major part de la responsabilitat des del punt de vista dels continguts informatius i d'entreteniment, etc., eren gent d'ells. Era gent que havia posat el Partit Popular i que estaven feliços i contents en aquests plantejaments. Curiosament, alguns d'ells ara estan que tiren foc per la boca i tal, igual, però bueno, benvinguts, ja era hora que se donaren compte, no? Però s'han donat compte quan els tiren a ells també, no? Mentre no s'havien donat compte. Això d'una banda. I de l'altra, també hi ha posicions des de les que és molt difícil fer res. A veure, què pot fer un tècnic electricista o un il·luminador? Doncs ell està fent la seva faena i pot tindre el seu criteri de que ahir estan dient, en aquest plató estan dient mentiders, a punta pala. Però què pot fer? Dir això és mentida, doncs li faran un expedient i a la segona el tiraran i se quedarà sense faena i ja està. Vull dir, a vegades la gent és molt valenta reclamant valor als altres, saps? I us ha de saber posar també en el lloc dels altres. La gent té família, ha d'arribar a final de mes, s'ha de guanyar la vida i tal. I clar, el que sí que està clar és que, per exemple, si eres periodista, tens una responsabilitat en la informació. I per tant, també pots arreglar-te-ho, com se ho arreglaren molts, per a que els tiraren dels llocs on hagueren tingut que dir mentides. Doncs, clar, molts periodistes han estat, diguem-ne, castigats
fent faenes menors, informant del futbol de segona divisió, coses així, bons periodistes de política i tal. Però per què? Perquè aquells no se fiaven i perquè si els ho hagueren donat, hagueren fet bon periodisme i aleshores hagueren tingut problemes i tal. Bueno, Vicente Sanz el coneguem, primer que res, en els anys 90, a principis dels 90, com a president provincial del Partit Popular. És a dir, ocupava el càrrec que ara ocupa Alfonso Rus. En una conversa en Saplana, que els graven, els pillen la conversa, és Vicente Sanz, no Saplana, el que diu «ahora nos vamos a forrar». És Vicente Sanz el de la frase. Com diu aquesta frase, i això queda molt lleig i tal i que qual, l'han de retirar de la primera fila i aleshores el lleven de president provincial del PP i el posen de cap de recursos humans en Radiotelevisió Valenciana. Entra en Radiotelevisió Valenciana així, nomenat digitalment per el director general. I ja està, per ordre de Saplana. Aleshores, el posen de cap de recursos humans i per tant és el cap de personal, el que s'encarrega de totes les contratacions. A partir d'aquest tipus és quan comença a inflar-se la plantilla, a col·locar als nebots, als cosins, als germans, als marits, a les nòvies, als nòvios, etc., de tota la trama del Partit Popular. És a dir, Radiotelevisió Valenciana se converteix en una estructura clientelar, una manera de donar faena als nostres i guanyar vots, guanyar fidelitats i adhesions, i una manera també de forrar-nos, és a dir, de traure molts diners a través de tota la xarxa de corrupció que va creixent. Bueno, la cosa més bèstia, la cosa més salvatge és que tancar Radiotelevisió Valenciana és més car que mantenir-la oberta. En aquests moments, l'estar pagant els salaris de tots els treballadors per no fer res, és a dir, no estan treballant, és a dir, ells han preferit apagar, tancar la finestra, perquè havien perdut el control i per tant que aquesta finestra mostrara la realitat de lo que passa al País Valencià per a ells se'ls feia insuportable i com els diners no són seus, que són de tots, prefereixen pagar als treballadors per no fer res mentre se negocia l'ERO. L'ERO que tornaran a perdre, que tornarà a ser declarat nul. Esta gent és algo així, són uns walking deads, són uns morts vivents. El que passa és que mentre no els descavalquem, mentre continuen governant, continuaran fent mal. I això és el principal problema. Quantificat, està aproximadament entre els 130, 120, 135 milions d'euros, quan podia perfectament funcionar per 70 milions d'euros.